estem molt contents de poder retomar el festival al carrer amb el format que havia tingut sempre, ja amb aquesta 33a edició, amb un dels festivals, per no dir el festival d'arts de carrer més important d'Espanya. Noemba Viladecans presideix també la plataforma d'arts de carrer. I per tant, nosaltres els que esperem és que, com sempre, com cada any, Viladecans s'ompli de gent de Viladecans, de gent també d'altres municipis que ens venen a visitar i que novament sigui una gran experiència cultural per tota la ciutat i novament també el nom de Viladecans vinculat a les arts de carrer. El Festival de Teatre al Carrer és un punt d'inflexió dintre de l'estiu de Viladecans, no? És una cita d'arts escèniques molt, molt important. Llavors aquest any hem preparat els mateixos espais que les últimes edicions, la plaça Europa, Sant Erblen, la plaça de la Vila, el jardí de Magdalena Modolell, Can Xic, Torrent Ballester, davant de l'Àtrium, la Rambla Modolell, una mica els espais emblemàtics del festival. Són 9 o 10 escenaris on passaran 35 companyies de teatre, farem més de 75 funcions durant els 3 dies i hem agafat el millor que hi ha al panorama de l'estat espanyol. I una mica la nostra idea és recuperar una mica els carrers, que la gent, la ciutadania surti al carrer amb la família, amb els amics, a disfrutar de les arts escèniques gratuïtament i amb molta qualitat. Sí, yo creo que para los críos es una iniciativa muy buena para promocionar la familia, la cultura familiar que tenemos por aquí en este pueblo. Y de momento pues estamos aquí con pintar las caras, hemos visto ya un teatro y todo está bastante bien, está todo muy organizado para los críos y la verdad que nos gusta mucho esta época. Ha sigut fantàstic l'espectacle que hem fet avui, la gent estava superviva, ha sigut preciós i sobre el festival estem encantades amb com ens estan tractant, com ens estan cuidant, tota la gent que envolta tot l'equip i estem encantades. ¿Qué te parece que en Viladecans hagan este tipo de propuestas? Bueno, este tipo de propuestas aquí en Viladecans lleva bastante tiempo y yo estoy a favor de que haya más como estas. Es un regalo, no es un regalo, está muy bien. Es una joya que se aguante muy bien. Esto. Hombre, que el pueblo pueda salir a la calle y encontrarse actuaciones como la nuestra. Como la nuestra. Es una cosa digna de mención. Profesional. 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 Y lo que más me ha gustado ha sido abrazar de Rupi Creaciones y era un osito que estaba muy triste porque nadie le abrazaba y solamente veía gente triste y cuando personas le abrazaban y le hacían sentir bien se puso más contento y abrazó a todos. Lo que más me ha gustado del Teatro del Carré ha sido un poco la danza y todo este, pues básicamente el humor y todo el buen ambiente que hay, las familias y que puedes aprovechar este tiempo, pues no sé, me parece muy divertido. Me gusta el Teatro del Carré. Me gusta el Teatro del Carré. Me agrada el Teatro al Carré. Nos gusta el Teatro al Carré. Nos gusta el Teatro al Carré.